I presentem la memòria de Fires i Mercats del 2022, una memòria amb unes xifres excel·lents de promoció econòmica de la ciutat i d'impacte directe a la comarca i en tots els sentits, 15 esdeveniments nous i acollits. Per tant, Vic és la ciutat referent de la Catalunya, traiem Barcelona, Vic és la capital de les Fires i Mercats de Catalunya.